Bueno, així tenim els xiquets que se'n van als Alpes. I a veure, a tu com te diuen? Jaime. Jaime, i tu què és el que més t'apeteix dels Alpes? Què és el que més t'apeteix fer allí? Esquiar, coses. Esquiar? Però tu saps esquiar ja? No. Però t'apeteix ensenyar-te? No, vale. I a veure, esta xiqueta, tens moltes ganes d'anar o te s'ha mal deixat els pares? Bueno, un poc més a mal, però sí que m'agrada anar. I a veure, tu, contamos, que els pares estan contents de que vagis o tenen un poc de por? Tenen un poc de por. Però tu tens ganes d'anar? Molta. I tu què mos contes? Què és el que te fa més il·lusió de França? Esquiar i fer alpinisme. Alpinisme també? I parlar en francès i en els companys francesos que tindreu allí, no? Aixina, aixina? Sí. I tu, què mos contes? Ah, jo què sé. Què t'apeteix fer? A mi esquiar. Esquiar? Sí. Vaja, que jo crec que la norma general és que tots els xiquets volen esquiar. Una cosa que sí, no tenim. Esperem que allí n'hi hagi molta neu este any. Vale, gràcies a... Bueno, així tenim alguns pares, a veure què mos diuen. Bueno, un pare, per exemple tu. No, que... Com esteu els pares? Vos fa un poc de por deixar d'anar els xiquets en tren i allí a passar els 12 dies o què? A mi això és una miqueta. Estàs content? Sí, content del tot. Vale. Jo el que faria és canviar-hi la maleta i anar-me'n jo, canviar-hi en un moment. Sí, mira, vos apetiria anar a vosaltres també. Vale, gràcies. I a veure alguna mare que són un poquet més... Què me dius tu? Esteu animosos de que vagin un poc de por? No, molt nervioses. Molt nervioses? Molt. Però per què? Per els esquís o pel viatge? El viatge, que és molt llarg, i els esquís i tot això, molta por. Però contenta també, no?, de que vagin? No, no, clar. Si no, no l'hagin deixat. Vale, moltes gràcies, per estar amb vosaltres. Hola. Tu també tens? Ahora teníamos que llevar un carro bueno y arreglar directo allá. Más bonito sería. Ahí en la mañana. ¡Vamos! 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 ¡Vamos!
Trau lo guapo que son chiquillos. Així tenim a la mestra de tots estos xiquets que se van als Alpes. Sí, sí que se sent. Bueno, a veure, contamos, com heu programat això? Pues en temps i en ganes, perquè ha sigut molta feina l'assunt de programar-ho. I quan són tants xiquets, quan necessites dur-ho tot molt ben organitzat, però ho tenim tot molt bé. Ja. Entonces, el problema del tren és el que jo volia que mos contares un poquillo. Què és el que heu pensat fer? Pues en el tren hem pensat, tots els xiquets van en una corda i hem ficat cintes perquè les parelles vagin en cintes, a fi de que sempre vagin junts, i també han posat a cada xiquet una carteleta ahí que té tota la identificació, en cas de que es pergueren el número de telèfon, està en francès i en espanyol, tot, la direcció i tot, i a banda d'això porten els números d'assientos de cada tren, el tren, l'hora, tot, ho tenen tot completament, una tercera identificació completa. L'organització ha sigut el que més problemes ha portat, perquè són molt de número de xiquets, més que res. Entonces, així, de València a les 12 i arribeu als Alpes? A les 12 i mitja. A les 12 i mitja, arribeu als Alpes? Alpes aplegarem, perquè a quina hora pleguem, Vicent? 8 i mitja. A les 8 i mitja de l'espre. Bueno, així tenim a... Sí, Vicent. Així tenim a Vicent, que també forma part de l'equip que va a cuidar d'estos xiquets. Vicent, hola. Hola. Entonces, com és? A quina hora dius que arribareu? Jo calculo. O sea, el tren, l'últim que mos deixa sobre les 12 i algo i mos espera un autobús allí, no sé, no sé el recorrido de l'autobús, però 8 i mitja, 9 a lo millor. 8 i mitja, 9 arribareu al puesto. Bueno, pues... dir que quan pleguem allí cridarem al retena. Molt bé. Tots els pares i tot. Vale, entonces arribeu... Que no estiguin cridant, perquè com és dissabte en la guarderia estarà tancat, entonces que vagin a informar-se al retena, si no volen cridar per telèfon, per no col·lapsar el telèfon, pues que vagin allí tranquil·lament passejant i que pregunten. O sea, en el retén tindran la notícia de com heu arribat i de tot. Vale, pues moltíssimes gràcies, molt bon viatge i que se ho passeu molt bé. Vale, vale. Gràcies. Adéu. Gràcies a vosaltres. Adéu. Thank you.